Vinga, ho guarda el plegament. Vinga, ho guarda el plegament. Venga, todo el círculo. Vale, ahora las presentaremos, pero antes de nada, vamos caminando por la sala. Por aquí se vale. Por aquí se vale. Uno. No. Tres. Ahora os imagináis una mesa. Molt bé, fem un cercle. Tot està ensuant, no hi ha problema. Vinga, va, tot està ensuant. Vinga, ràpid. Molt bé. Ai, otra vez. Es que veis que l'agafa l'anà. Compte que li farà. És un gran. L'activitat de després... Una cosa, els personatges o no? Una cosa, els personatges o no? Però està volant. No, està volant, està volant. No, Ho podem fer primer. Ho podem fer primer. Comencem per Espera, que no me claro, que no me Vivier, guarda la Molt bé. ¿Qué pasa? Hugo, ¿tú qué fas? I us donaré i agafareu el espai.
Ahí para. Uno más a la par del amor. Vale, ara passa mà, ho has pensat? Estàs un rato després. Penseu. No, penseu. Y se va. Y el viento viene y se la lleva. El mar va Ja, he dit que ja podeu partir. Jo me la veo recreativa. Y ya está. Caballo. Bien, sentat. Ja està. Què era? Diners, Hugo. No, tot a terra, uno más a la par del amor. Y el viento viene y se la lleva.